backstage dels Banys Vells de Banyoles, on avui estem preparant aquesta desfilada Summertime que doncs, us oferirem d'aquí uns moments des de Digital Hits. De moment ens acompanya la presidenta del Gremi de Perruquers de les Comarques de Girona. Què tal? Hola, molt bones. Com estem? Feinats o no? Feinats, ja ho veus, una mica contrarrellotge. Aquí anem una mica tard, només. Escolta'm una cosa, una passarel·la de moda que ens espera aquesta nit aquí als Banys Vells. Importantíssima la imatge dels models i, sobretot, de la feina dels perruquers. La veritat és que sí. Sembla que últimament la tenim una mica desprestigiada, però realment hi ha una bona imatge, un bon acabat de pentinat, es nota molt. A més, veiem aquí aquests fantàstics pentinats i és que doncs porta la seva feina perquè els fan tot tipus de, doncs de treballs als pentinats, perquè això més o menys, de quantes hores estaríem parlant? Perquè deu portar feina fer això. Bueno, parlant de professionals ja són ràpids. Aquí que no tenim els cabells preparats, més de mitja hora per cada model no la podem estar. O sigui que hem de fer treballs una mica ràpids perquè si no ens podríem tirar aquí preparant els models massa rato. Doncs des de la secció de perruqueria ens desplacem cap a la secció de maquillatge i tenim a la maquilladora oficial d'aquestes nits de moda, doncs que farà que surti les models fantàstiques per la passarel·la. Què tal? Hola, què tal? Com esteu? Com estem? Escolta'm, això de maquillar, difícil, molta feina o què? Bueno, jo crec que tot el que es fa amb passió i carinyo és fàcil, no? És una feina que m'encanta, m'apassiona i jo crec que a elles també els agrada i, per tant, és fàcil. Quins procediments els heu de fer, aquestes models, perquè surtin d'una manera perfecta a la passarel·la? A veure, suposo que depèn del tipus... O depèn de la persona. Sí, depèn de la persona, depèn de la feina, si és més moda, si és més passarel·la, però com a norma general són molt guapes, es cuiden molt i, bueno, els passos són bastant bàsics, no? Donar una mica, treure partit a les coses bones que té cada una, no? Més que intentar amagar els defectes, jo crec que el secret és aquest. Aquestes tres autoritats, per dir-ho d'alguna manera, doncs això no seria possible. La coreògrafa, la directora i el presentador de tot aquest festival, ja em permeteu dir festival, perquè això ja és un festival cada any d'estiu aquí, amb passarel, amb sorpreses, amb ser model per un dia. Enric, res a dir, és que jo cada any caigo parat. Tot el que feu aquí. Sense, sí, sense límits. Creativitat, treball i a créixer. I està d'acord amb la directora? Completament d'acord. Jo sempre estic d'acord amb el que diu l'Enric. I la coreògrafa, és que costa dir aquesta paraula. Coreografia, les coreografies són importants també a la desfilada. Són bàsiques, diria jo, Més que res perquè amb una bona coreografia, una bona posada en escena, el que trobem és una actitud en la passarel·la. Quina valoració en fem d'aquesta primera desfilada? Bueno, no sé, ho heu pogut veure vosaltres mateixos, ha anat molt bé. A part, aquest any també hem afegit un concurs, model per un dia,
que ha donat una mica més d'emoció i més de creativitat a la desfilada. Una desfilada que sempre, vaja, mereix un aplaudiment per tota la gent que treballa al darrere, per tota la gent que l'espera. Cada any és tot, és una cita. Anual, no ho dius, Enric? Sí, sí, s'ha de perpetuar. S'ha de perpetuar. Bueno, jo també podria dir jo que ja porto unes quantes, bastantes edicions al seu costat. Primer agrair-li que es fa estar aquí de nou. Perquè no tot... Què hem de dir, hem de quedar sí, bé. Sí, no? És el que hi ha. Vull dir, si no es tira la tele, jo no sóc aquí. I, bueno, pel que deies a l'actuació, és una línia que hem fidelitzat durant tots els anys. Espectacle, moda i espectacle. A lo llarg dels anys han anat canviant els espectacles, a vegades ball, a vegades l'època dels aeròbics, dels funkies, per aquí a breakdance, per aquí ha passat de tot. I intentem, doncs això, estar pendents de com va evolucionant el món aquest de l'espectacle i aportar sempre al mig de la moda alguna actuació per seguir fidels a aquesta línia. En aquesta passarel·la d'estiu que hem viscut als banys de Banyoles, també hem tingut el concurs Ser Model per un dia i tenim la guanyadora i el seu organitzador. Bona nit. Bona nit, què tal? Com esteu? Bé, molt bé. Felicitats. Moltes gràcies. Com ho has vist això? Has hagut de practicar el dia a dia, t'ho has hagut de preparar molt. Tu creies realment que podries guanyar avui? La confiança és important per ser model? Sí, és molt important perquè tu has de sentir. Si no ho sents, no te sortirà pas bé. I jo ho sentia la millor a la passarel·la. Estaríem d'acord? Totalment, igual que el jurat, ha sigut unànime. Ha guanyat per unanimitat. Per la gent que ens està veient, això de ser model per un dia, què vindria a ser exactament? Bueno, és un concurs, bàsicament, que anem a dir, és un concurs que primer fan fotografies i després hi ha la desfilada, no? Llavors, les fotografies també tenen un cert valor a l'hora de valorar la guanyadora final. I és més que res perquè, precisament per això, perquè sentin models, no només fotogràfiques, sinó amb una desfilada davant de públic, davant de gent, i ho visquin. Vull dir, la varietat de les noies és molta, des de 14 anys fins a 31. Vull dir, per tant, hi ha noies que m'han arribat a comentar, diu, era la il·lusió de la meva vida fer una desfilada. Per tant, és molt important per elles els nervis, els moments, el desfilar davant de gent, més que no pas la sessió fotogràfica en si. M'ha agradat molt aquest any la col·laboració de l'Escola de Moda Piu Vella, precisament per això, perquè és una porta per a aquestes noies a poder tirar endavant en aquest món del modelatge, ja no només en el modelatge fotogràfic, sinó inclús, com hem vist, en modelatge de passarel·la de moda. Doncs hem de dir que des de Digital Kids ens ha agradat molt poder assistir i veure l'espectacle que sempre ens ofereixen del ser model per un dia. Teniu Facebook, teniu Twitter, teniu pàgina web per poder trobar-nos a les xarxes socials? Sí. Com va això? Sí, evidentment, a veure, tinc una pàgina oficial que és joanfredera.com o .es, és igual, i després hi ha una pàgina de fans de Facebook, actualment comptem amb uns 6.000 fans, i, bueno, és joanfra.fotografo.